Benvingudes, benvinguts a aquest videopodcast que s'anomena Tornem a Europa, un videopodcast on parlarem de les principals preocupacions que poden afectar a valencians i valencianes en relació al Parlament Europeu i la tasca que pot fer allí un eurodiputat valencianista. Com ja en tingueren un i sap a muntó dels temes, el tenim per a presentar. Jo només vaig a ser el fil conductor per a presentar aquestes informacions i per a explicar-nos un poquet més el funcionament del Parlament Europeu. És el tema del que va versar el nostre primer capítol d'este videopodcast, que, com ja dic, pot seguir mitjançant YouTube o les principals plataformes de podcast. Jordi Sebastià, eurodiputat de Compromís en l'anterior legislatura, també alcalde de Burjassot. Moltíssimes gràcies per aquesta iniciativa. A tu, Nacho, moltes gràcies. Contant un poquet de què va a versar aquest videopodcast Tornem a Europa i quins objectius té. Bé, Tornem a Europa ve determinat per un fet molt evident, i és que en uns mesos, el primer cap de setmana de juny, tindrem eleccions al Parlament Europeu. I això és molt important, no? Per tant, és molt important per a la Unió Europea i és molt important també, en concret, per als valencians i les valencianes, perquè les decisions que se prenen allà ens afectaran. Per tant, Tornem a Europa el que vol és conscienciar i animar als votants de Compromís i més àmpliament, no? Els votants valencianistes, ecologistes, progressistes, valencians i valencianes, de la importància que té la política europea. Les eleccions al Parlament Europeu no són unes eleccions de segona categoria, ni molt menys, no? I per això el que pretenem amb Tornem a Europa és informar i animar a la gent a que prenga consciència de la importància d'aquestes eleccions i que vote i que anime al seu entorn també a votar i a comprendre que si no tenim una veu valenciana i valencianista allà, la política que no fem nosaltres, com deia Fuster, la faran contra nosaltres. Has dit bé, has fet un aclariment quan parles del Parlament Europeu, perquè quan diem tornar a Europa volem dir tornar al Parlament Europeu. Pots explicar breument quin és el paper que té aquesta institució europea? Sí, una de les coses que jo vaig descobrir quan vaig estar al Parlament Europeu és que n'hi ha molta confusió al voltant de quines són les institucions europees, no? La gent diu això de hem d'estar en Europa, hem d'estar en Brussel·les, no? La Unió Europea. Però això és un conglomerat d'institucions, val? I s'ha de saber molt bé quin és el paper de cadascuna. Les tres més importants són el Parlament Europeu, la Comissió Europea i el Consell de la Unió Europea. I per explicar-ho breument, doncs el Parlament Europeu és un Parlament que se tria per part de la ciutadania europea, és l'únic element, és l'únic cos de la Unió Europea que està escollit democràticament. Per tant, ahí tenim els representants de la ciutadania europea, un Parlament. Després tenim la Comissió Europea, que hauria de ser més o menys l'executiu, el govern d'Europa. I dic que hauria de ser perquè en realitat no el tria el Parlament Europeu, sinó que el trien els diferents països. N'hi ha tota una sèrie de regles, ha d'haver un comissari per cada país, etc etc. I després n'hi ha el Consell de la Unió Europea, que és la reunió dels ministres, dels primers ministres o dels caps de govern dels diferents països de la Unió Europea, que prenen decisions que de vegades afecten a coses que havia decidit el Parlament. Per tant, és una situació un poc peculiar, val? Però diguem-ne que el Parlament Europeu és l'únic lloc on la ciutadania europea està representada directament. I ja sé que és un poquet complicat este conglomerat, però específicament parlem un poquet del Parlament Europeu perquè no funciona igual que les Corts o el Parlament de l'Estat espanyol. No funciona exactament igual. N'hi ha algunes coses que sí, estan, òbviament, els diputats i les diputades, quan estem allà s'agrupem per grups parlamentaris, no? Com així, no? En concret, nosaltres estàvem en el grup dels Verds Aliança Lliure Europea, que és, diguem-ne, un grup molt preocupat per la diversitat nacional, lingüística, ètnica de la Unió Europea, molt preocupat per la situació de crisi que tenim pel canvi climàtic, orientat cap a polítiques progressistes i, per tant, nosaltres es trobem molt a gust en aquest grup, no? Sí. N'hi ha els grups parlamentaris, després n'hi ha les comissions de treball, com n'hi ha en un ajuntament o en unes corts, la Comissió d'Agricultura, la Comissió de Drets Humans, la Comissió de Medi Ambient, la Comissió d'Indústria, etc. Després n'hi ha les delegacions, també delegacions territorials. Una delegació que s'ocupa d'afers de la Unió Europea amb el Magreb, d'afers de la Unió Europea amb Sud-amèrica, etc etc. No? Per què no funciona igual que un altre Parlament? Bàsicament perquè no tenim, el Parlament Europeu no té capacitat legislativa, és a dir, no té la capacitat de dir anem a proposar una llei sobre o un reglament sobre... Quan s'escolta de no, això és culpa d'Europa, o sigui, exactament no és així, no? No és així, perquè
La Comissió Europea, el que he comentat, que hauria de ser més o menys el govern d'Europa, és la que té la capacitat legislativa. És a dir, hem de fer un reglament per a regular la intel·ligència artificial, per exemple, no? El Parlament, a partir d'ahí, sí que té ja competències per a estudiar la proposta de la Comissió, per a esmenar-la, per a treballar-la, millorar-la, etc etc. Però ell no pot tindre la iniciativa, no? I això és un dels elements que el fan diferent, no? Després, aquesta Comissió Europea, aquest govern, no el nomena, no el proposa el Parlament Europeu. És a dir, tampoc té la capacitat de decidir un govern, com sí que, o un president de govern, no? Com sí que ho té pues el Congrés dels Diputats o el Parlament Valencià. No? Per tant, hi ha aquestes diferències que des del nostre punt de vista són una mancança democràtica, no? Que fa que el funcionament de la Unió Europea encara siga una miqueta estrany. No? I després està aquest Consell de la Unió Europea, o sigui, la reunió dels diferents caps de govern, que pot decidir coses al marge d'aquestes institucions. No? I això doncs, bueno, fa que la Unió Europea continuï sent un club d'estats més que una entitat superestatal que és el que nosaltres voldríem. Parlem un poc més del Parlament Europeu, parlant un poc més dels grups, exactament en quin grup està Compromís, en quin grup en forma part en el Parlament Europeu. Nosaltres formàvem part del grup dels Verds Aliança Lliure Europea. És el nostre espai natural. No? L'Aliança Lliure Europea és un partit europeu del qual forma part més Compromís, per tant, era lògic estar allà, i Verds Equo forma part dels Verds europeus. Per tant, un grup parlamentari on estan els Verds i està més Compromís, i on Iniciativa, que és la tercera pota de Compromís, se troba perfectament a gust, era el nostre espai natural. No? És un grup que en aquests moments és important, però no decisiu, al Parlament Europeu, que està sobretot ocupat per eurodiputats del nord d'Europa, d'Alemanya, etc., que són els Verds tenen més importància, però que també té molta gent del sud. No? I, per tant, és un grup molt focalitzat en polítiques socials, en polítiques medioambientals, que són absolutament urgents, no? en aquests moments, i en el qual nosaltres teníem una interlocució molt bona, continuem tenint interlocució en el Parlament Europeu, continuem utilitzant els nostres contactes allà per a fer alguns treballs, i per tant és el lloc on hauríem de tornar. És molt important quan parlem dels grups parlar de la importància del treball en grup, perquè al Parlament Europeu n'hi ha 705 eurodiputats. Per això, què pot fer, i jo crec que les dues coses van una en l'altra, què pot fer un eurodiputat dins de 700... Sí, i això és una pregunta que moltes voltes feien, no? Un eurodiputat soles, vull dir, a veure, estaríem molt contents, no?, que de tenir un eurodiputat allà, però allò se va perdre, no? A veure, primera, un eurodiputat nostre, allà, valencianista, que estiga en contacte amb la realitat política i social del País Valencià, pot transmetre i pot fer de corretja de transmissió en moltíssimes iniciatives, no? Un eurodiputat pot presentar preguntes parlamentàries, i això vol dir que pot presentar preguntes no únicament seues, les que ell considere o el partit l'indique, sinó, com feia jo, per exemple, quan estava allà, de la plataforma contra l'alta tensió pel maestrat, què passa en això, de grups ecologistes, de grups culturals, de gent que denunciava, per exemple, el tracte en els centres d'internament d'estrangers, què passa amb els drets humans així, etc etc. No? És a dir, això ens permet tindre una interlocució directa i fer que la ciutadania vegi que el Parlament Europeu està més a prop. No? Un europarlamentari pot organitzar visites al territori si, per exemple, considera que s'està atacant algun dret fonamental nostre o s'està perjudicant els nostres interessos. No? Una visita a la Comissió d'Agricultura per veure el sector de l'arròs, què està passant realment. No? Un eurodiputat pot organitzar actes allà, al Parlament Europeu. Recorde que el nostre primer acte va ser sobre l'impost al sol de Mariano Rajoy. No? Denunciar com s'havien trencat les regles del joc i com molta gent que havia invertit en l'energia fotovoltaica, cooperatives, gent particular, ho estava posant molt malament, no? Denunciàrem en el Parlament Europeu i això va tindre unes conseqüències. No? Però a banda d'això, un eurodiputat pot negociar moltes coses, perquè al final els grups allà no són tan, diguem-ne, estrictament rígids com en la política que coneguem així. No? Hi ha moltes postures en les quals un diputat, poso un exemple, un diputat del Partit Popular portuguès, en un determinat moment pot estar més unit a una demanda nostra per
proximitat geogràfica que no per ideologia, no? Aleshores, bueno, s'ha de negociar i s'ha d'aconseguir que la legislació que isca el Parlament Europeu siga la millor per a nosaltres. En aquest podcast parlarem d'agricultura, parlarem d'economia i també farem un poquet un repàs a la història de quan va ser eurodiputat i tots aquests casos on participarem activament per a millorar la vida de les persones així al País Valencià. Però vull que avui, a tret d'exemple, em contes un poquet com són aquestes negociacions dins del Parlament Europeu. Sí, a veure, al final un eurodiputat a soles, lògicament, i dins d'un grup que no és el grup majoritari, sabeu que en aquests moments a la Unió Europea n'hi ha allò que se diu la Grosse Coalizione, no? No sé per què se diu en alemany, però se diu així, que és la coalició del Partit Popular, el Partit Socialista i els liberals, no? Que en teoria tenen una majoria absoluta i que per tant podrien passar el rodillo, no? Com se diu popularment. Però a l'hora de veritat n'hi ha sectors enfrontats i n'hi ha diverses postures en les quals la gent varia, no? Hem parlat de 105 eurodiputats, vull dir, cadascú de son pare i de sa mare, no? Sí. Com diem així. Per tant, negociar implica parlar amb moltíssima gent, fer-te molts cafès i aconseguir tocar... l'atenció. Correcte. I aconseguir tocar el punt de connexió amb l'altre eurodiputat o amb l'altre grup per el qual tu pots aconseguir un canvi de vot o aconseguir una transaccional. És a dir, que jo canvie un poquet l'esmena que havia proposat a canvi de que tu me la votes per a anar perfilant aquests textos legislatius, no? De vegades, doncs això, la quantitat de treball és ingent, no? En el Parlament Europeu i la gent no està molt ben informada. Tu te preocupa un dossier, pues, bueno, te'l prepares molt i vas a parlar amb altres grups i dius, escolta, s'heu adonat una conversa amb la gent de 5 Stelle, per exemple, no? Sobre el tema molt conegut del Tractat de Sud-àfrica, de les taronges, val? Doncs, bueno, la gent de 5 Stelle en aquell moment no estava molt posada en aquell assumpte, no sabia molt bé què anava a votar. Bueno, pues jo vaig veure que n'hi havia un eurodiputat sicilià, vas parlar amb ell, en Sicília fan taronges, i vaig dir, escolta, tu t'has adonat que, ostres, pues sí, va, aquell home se'n va adonar del tema, va donar la instrucció, bueno, i els que eren 15-16 membres del seu grup, pues, bueno, van votar allò que nosaltres es demanàvem, no? Després ells es demanaren que votarem a favor de no sé què. Vull dir, per tant, pots anar... Sempre n'hi ha possibilitats de negociació. I quan arribem, per exemple, a la part final de l'aprovació d'una legislació, d'una llei, no? Doncs ahir se fa un diàleg, un triàleg que se diu entre el Consell, la Comissió i el Parlament, no? I ahir se significa una espècie de teatre, no? En el que una part diu, bueno, jo així no puc cedir, l'altra sí, bueno, espera, parem la conversa, converses que se poden estendre fins a les 4 del matí, no? Amb un ritual ahir molt, molt complex. I encara ahir, en aquest últim procés, si estem presents, tenim la possibilitat de, escolta, aquesta regla o aquest punt aniria molt malament per als nostres agricultors o per al sector de la creació artística, o hem de protegir... Està molt bé tot això de l'audiovisual europeu, però hem d'insistir en que la creació en llengües minoritzades ha de tindre un suport especial, etc etc. No? Si no estem, no podrem influir. Podrem influir sempre amb un eurodiputat? No. Hem de ser realistes. Però si no estem sí que no ho podrem fer. Jordi, explica'm un poquet quines consideres tu que haurien de ser les línies principals que ha de dur al Parlament Europeu un eurodiputat valencianista. En aquests moments jo crec que n'hi ha 2 línies de treball, no? La primera és Europa. És a dir, moltes vegades se'ns pregunta i això quina influència té per a València o per a Alacant o per al país, no? És important saber-ho, però no hem d'oblidar que estem allà per a fer un tipus d'Europa, no? I aquests moments Europa té uns reptes importants, no? L'extrema dreta està pujant, tenim un problema molt important de drets humans amb com tractem els refugiats que intenten arribar a Europa i que moren, en el Mediterrani o en els Balcans. Tenim un 21% de la població europea en estat de pobresa, és una vergonya per la part més rica del món. Tenim un repte amb el canvi climàtic potentíssim, no? I que no estem enfrontant a la velocitat que toca, perquè és una urgència que estem patint cada dia. Per tant, una primera de les tasques d'un eurodiputat valencianista allà és treballar per una Europa sostenible, solidària, l'Europa de drets humans, una Europa que lluita per la justícia social, no? Aquest model europeu que no és el que en aquests moments està avançant la Unió Europea. I la segona és, òbviament, fer arribar la veu del País Valencià, del poble valencià,
posar els temes que ens importen i que ens afecten també en l'agenda europea. Des de qüestions molt tècniques d'infraestructures, el corredor mediterrani, no? Assegurar-nos que els diners del corredor mediterrani que Europa destina arriben al corredor mediterrani i no se'n van al túnel passante d'Atocha que va fer el govern de Mariano Rajoy i que nosaltres vam denunciar, no? Sí. Des d'això a la protecció per als nostres productors, la situació, per exemple, de l'ampliació del port de València. Això és un tema en el que Europa té coses a dir i un eurodiputat valencianista ha d'estar allà, ha de donar a conèixer el que se vol fer i ha de demanar que la Unió Europea se mulli i diga si ampliar un port per a una multinacional privada no europea damunt, no de la Unió Europea, perdó, europea, però no de la Unió Europea, de Suïssa, si això és compatible amb la sostenibilitat de l'economia i del medi ambient, que en teoria són les línies de treball de la Unió Europea, no? Per tant, tot això és el que hauria de fer un eurodiputat allà. Ja estem a punt d'acabar este primer capítol del podcast, però no vull que s'acabe sense que en comptes alguna de les històries o de les coses que tu destacaries de la teua etapa com a eurodiputat. Me'n recorda, i quan estaves parlant de les negociacions, d'un vídeo que podeu visitar també al YouTube de la visita a la cambra secreta, correcte. dels tractats europeus. També me'n recorda de la lluita que vares liderar contra la taronja o la importació de taronja del Sud-àfrica, també de l'arròs i de com se treballa des del Parlament Europeu per a que els productors valencians no patiren les pujades, o millor dit, les baixades de preu de països tercers. Però tu què destacaries, a banda d'aquestes coses? Sobretot el que destacaria és que n'hi hagué una connexió entre els moviments cívics, socials i els grups de treball i polítics de compromís, no únicament de compromís, però també, sobretot de compromís, i el Parlament Europeu. És a dir, que jo feia 1.000 visites a col·lectius d'ací, d'allà, etc., que els informava, que gravaven cada setmana un vídeo explicant més o menys què s'havia decidit en el Parlament Europeu i que intentaren fer que el Parlament Europeu fora sentit per els valencians i valencianes com el seu Parlament també, no? Queda molt per fer, però bueno, aquest tipus de xerrades, visites, converses, explicacions... Perquè jo crec que és interessant que també expliques que l'eurodiputat està a Brussel·les, però té una setmana de treball en la seva demarcació. Correcte. El calendari del Parlament Europeu marca unes setmanes de treball a Brussel·les, una setmana al mes a Estrasburg, ja sabem que hem d'anar allà a votar i a fer gasto, bàsicament. Hem intentat que això s'eliminara, però no ha sigut possible fins ara. I després n'hi ha el que se diu les setmanes verdes perquè estan pintades de verd en el calendari, en les quals el parlamentari pot fer tres coses. O formació, formar-se en algun tema, o vacances, que és el que fan molts, una gran majoria, o treballar al seu país, diguem-ne, no? Nosaltres sobretot fèiem treball local, no? Visitar col·lectius, visitar grups que volien presentar una petició al Parlament Europeu. És una de les altres coses que nosaltres hem ajudat i continuem fent-ho. De fet, ara, esta setmana passada vaig tindre una conversa amb la gent que està en contra del macropai que se vol fer en Llíber, en la zona de la Marina, i bueno, anem a presentar una petició al Parlament Europeu. Tenim contactes allà i anem a vehicular-la per a que siga fructífera, no? Per a que la Unió Europea es preocupe per aquest model urbanístic depredador que nosaltres denunciem, no? Jo destacaria això per una banda, i després com a casos particulars, bueno, s'ha parlat molt del tema del Tractat de Sud-àfrica. Jo crec que, bàsicament, perquè la gent se n'assabenta d'aquest tractat, perquè està amb nosaltres. Efectivament. Perquè s'han fet molts tractats comercials en Egipte, en Marroc, que han afectat igual o més al camp valencià, però ningú ho va denunciar en el seu moment, no? Per tant, jo crec que això també és significatiu. I després hi ha un tema menys conegut, però que per a mi és molt important, i és que jo estava en la Comissió de Drets de les Dones i Igualtat, i vam aconseguir que el grup me va encarregar a mi que fera la defensa d'aquesta petició, i vam aconseguir finalment que la Unió Europea signara la Convenció d'Estambul, no? D'Estambul, que després Turquia se n'ha anat, per cert, però és un compromís molt important de la Unió Europea per lluitar contra la violència masclista, no? Que és el principal problema de seguretat a la Unió Europea, no? Jo vaig presentar a Brussel·les el primer informe europeu sobre situació de violència masclista i, els resultats són terribles, no? Són terribles, no? Una de cada 4 dones europees ha patit algun tipus de violència, una de cada 3, i una de cada 4 algun tipus de violència sexual. Per tant, estem parlant d'un drama. Un drama. I és una de les coses
en les que hem de continuar treballant també a nivell europeu. Ara sí, ja per acabar, Jordi, explica'm quins seran els temes principals de política europea en els pròxims mesos, en els pròxims anys, que serà important que tinguin una veu valenciana al Parlament Europeu. A veure, a nivell europeu, per a la pròxima legislatura, ja des del Parlament i des de la Comissió, n'hi ha un parell de reptes fonamentals. No? Un és l'ampliació de la Unió Europea. S'està parlant molt d'ampliar cap als països balcànics, Ucraïna... Bueno, hem de veure exactament aquesta ampliació com es fa, si els països reunissin els criteris democràtics necessaris per entrar en la Unió Europea. No podem ampliar per ampliar, vull dir, són qüestions delicades. I una altra que ve, és molt recent, no? El passat 22 de novembre se va aprovar una resolució en la qual el Parlament Europeu es revela un poquet, diguem-ne, contra esta estructura que he explicat abans i demana tindre més competències democràtiques. És a dir, modificar els tractats de la Unió Europea per a que el Parlament Europeu tinga capacitat legislativa i per a que el Parlament Europeu puga escollir a la Comissió Europea. Que deixi de ser una comissió per a ser el govern d'Europa. Això són canvis importants, no? I en teoria, a la pròxima legislatura, això s'hauria de fer, no? Això per una banda. Com a valencianistes, coses que ens juguem allà. Estructures, corredor mediterrani, estem en un moment decisiu per a poder concloure, no? Eixe corredor, que és important per a Europa, perquè a voltes pensem, no hem de mirar també les coses d'una forma tan local, no? És important perquè és un corredor estratègic des del punt de vista de la Unió Europea. Evidentment, si parlem de les negociacions, ha de ser important que parlem que sigui. I hem d'estar allà, no? N'hi ha una qüestió que ens afecta molt i és la possibilitat de que el valencià català siga llengua oficial. No s'ha pogut aconseguir amb la presidència espanyola. La presidència belga és molt sensible a aquesta realitat i se suposa que va continuar treballant-ho. Hem d'estar allà per a influir. Vull dir, hem d'aconseguir que els nostres representants puguen parlar valencià al Parlament Europeu i que la gent senta que pot parlar la seva llengua allà, perquè això és el que el fa pròxim. No? Hem escoltat en el Parlament Europeu parlar castellà, anglès, francès, portuguès, però no t'hem pogut escoltar en valencià encara. Hem fet algunes declaracions, hem fet alguns actes pagant nosaltres els traductors, però bueno, encara no té aquesta oficialitat. No? I després n'hi ha qüestions mediambientals, l'ampliació del Port de València, n'hi ha qüestions dels pròxims tractats, el Mercosur. El Mercosur està ahí, i tal com està plantejat en aquests moments, per als productors ramaders i agrícoles valencians, el Mercosur és una autèntica catàstrofe. Per tant, hem de tindre la nostra veu per a oposar-nos a això. No? Vull dir, n'hi ha molta cosa a fer i és imprescindible estar allà. Hem d'estar de nou al Parlament Europeu. No dic jo, ho diu Jordi Sebastià, que va estar 5 anys al Parlament Europeu. Moltíssimes gràcies, Jordi. Un plaer, Nacho. Capítol pilot d'este podcast. A veure com no siguis, això i ne farem més, segur que sí. Tornem a Europa, que pots escoltar les principals plataformes de podcast. També pots seguir amb imatge a YouTube, si així t'ho estimes. Moltíssimes gràcies per seguir-nos. Prometem que en este capítol pilot desenvoluparem més temes en el següent. Si t'ha agradat, ja saps, dona-li al like, m'agrada i subscriu-te per a que continuem fent capítols. Moltíssimes gràcies.